Ses majestats, els reis d'Orient han arribat a Sant Martí en cotxe de cavalls. Per 18è any, els reis mags han recorregut els carrers dels barris del Clot i del Camp de l'Arpa, recollint les cartes i saludant els nens que els esperaven. La cavalcada ha començat al carrer de Trinxant i ha acabat a la plaça del Mercat del Clot. Els nens esperaven il·lusionats l'arribada de ses majestats, amb les cartes preparades i encara d'haver estat molt bons minyons durant tot l'any. I tots tenien molt clar que volien com a regal. Un cotxe de la Barbie y el intento de ese y la casa de la Barbie. Doncs un joc per a DS, de Nintendo, un altre joc per a la PS2, que més un diari secret, que més, quines més cosetes? Més cosetes que sortiran per allà. Segurament que caurà algú més. Un vaixell al pirata del Caribe que havia el capità. I el pirata i el capità Cafi. Un ordenador nuevo. Un cochecito. Una película y un ordenador.